Partit equilibrat el que han disputat el Cardedeu i el Penya San Pedro. Els locals han disposat de més oportunitats per marcar el primer temps i al minut 32 han obert la llauna amb un gol d'en Juan Pérez després d'una falta molt a prop de l'àrea rival. A la represa, per això, els agarencs han agafat les regnes del partit i han aconseguit igualar el marcador. Encara que els cardedeuencs no han abaixat els braços, els visitants han comptat amb un parell d'ocasions més per endur-se el maig, però els xuts s'han estavellat al pal i al travesser. Al final, empat a 1, que fa bo l'entrenador dels blancs i vermells. Sí, sí, realment jo crec que és un punt bo, pot ser inclús un punt d'inflexió de cara al futur. Som un equip molt jove i necessita aprendre d'aquestes situacions. El Cardedeu fa ara per ara un bon balanç de la temporada i si bé l'objectiu inicial va ser el de la permanència, l'equip no descarta millorar la setena posició de la temporada passada.